Pondrà de nou té la paraula la consellera. Sí, gràcies. Som conscients que som en període electoral, però potser ens hauríem d'informar una miqueta abans de fer o de llançar certs missatges. En aquest sentit, dir-li que demà els alcaldes vindran a dinar i dinaran amb el president. Informis millor dels horaris. Pel que fa al tema de la seguretat en les platges i en les piscines i pel que fa als socorristes, primer de tot, jo penso que tots ens hem de conjurar en que cal ser estrictes amb la formació d'aquests professionals, perquè és molt important, perquè d'alguna manera posem, no, les vides de moltes persones a les seves mans. I garantir la seguretat en platges i piscines vol dir tenir socorristes amb la formació adequada i també vol dir protegir el col·lectiu de professionals. I això és el que s'està fent des d'aquest govern. De fet, a Catalunya hi ha un gran nombre de titulats amb la formació adequada per exercir de socorrista. Però és cert que cal que estiguin inscrits al Registre Oficial de Professionals de l'Esport de Catalunya, això ho regula la llei, i en aquest sentit no estan encara tots els professionals inscrits. I aquest pot ser que sigui el problema real de per què, doncs, no es pogués disposar d'aquests professionals o del nombre suficient de professionals per dur a terme aquesta activitat de seguretat en les nostres platges i piscines aquest estiu. En aquest sentit, doncs, des de l'any 2015 s'han anat donant moratòries al sector per donar temps als socorristes a regularitzar la situació, i creiem que en aquest moment que estem de l'any cal també plantejar una nova moratòria per aquest exercici per tal de poder treballar des d'ara fins a la propera temporada de quina manera podem millorar i solventar definitivament aquest problema. Gràcies. Gràcies, conseller.